companys mestres, em presento. Jo sóc la mestra de la Tortuga Joan. Mestra, Ai, sí, digues, Joan. que em fa mal la closca. Ai, aquesta closca... Justament anàvem a parlar d'això. Aquest espectacle es diu Mal de closca i parla de la por, especialment de la por d'anar al metge. Sí, i jo, la Núria, I jo, la Clara. us explicarem aquesta història a través del llenguatge dels titelles. Tots aquests titelles estan construïts amb objectes que podries trobar a casa teva. La història de la tortuga Joan, a través de l'humor i la tendresa, explica coses que a vegades costen d'explicar. Aquesta història ens despertarà la creativitat, la curiositat i la capacitat per expressar les nostres emocions. Ens veiem al teatre. Adeu!